María. Hola, María. Bon dia, Maria. Bon dia. Com ha passat la nit? Bé, m'he passat bé, sí. Sí? La panxa et fa mal? No, ja no. Va. I et pots moure millor aquests dies? Sí, mica en mica em puc moure millor. Va. Què et sembla si avui ens assentem i així ens posem aquí la cadira? Una mica, sí? Sí, va. T'aixeco el capçal, eh? I aniré a poc a poc. Pujaré també una mica al llit. Que quedin per allà. Mira, ara aixeca per fer-hi i torneja. Passem les mans per agafar-les. Rodejant el que és el meu cor. I primer ens posem de peu i després, de mica en mica, anirem fins a la butaca. De la butaca anirem baixant. Ja va? Un, dos, tres. Com vas? Bé, bé, bé. Sí. Ara una mica. Ara no et deixis anar de cop, sinó una mica. Sí? Sí. Espera, que et pujaré. Perquè puguis tirar el cul enrere. I tu estaràs més còmode. Sí? Sí. Estàs còmode? Tens els peus? Estic perfecta. Sí? Sí. Molt bé, doncs ara vindré. D'acord? Em portaré l'esmorzar.